Tu! Mana'm. Home, no. Tu no, tu ets el càmera. Dic tu amb els que miren el vídeo. Va. Tu, el que està mirant el vídeo. Fes-me cas. Entra a carnetjove.cat. Màgia. Baixa, ja pots... Baixo. I per què d'entrar a carnetjove.cat? Perquè podràs decidir tu. Mana'm. Home, no. Tu ets el càmera. Quan dic tu, el que està mirant el vídeo. Va. Tu podràs decidir com vols que sigui el nou carnet jove. Fes una llista amb idees, propostes, inquietuds. Bé, ja de pas, apunta a la llista que vols que et portin els Reis aquest any. Vull que hi hagi més descomptes en transport públic. Vull saber qui té carnet jove a prop meu i fer activitats junts. Vull que la Lady Gaga em convidi a sopar a casa seva. Ei, que és el carnet jove, Tampoc és la butxaca màgica d'en Doraemon. Participa! Entra a carnetjove.cat i digues la teva. El que et roti. El que et surti de la pebrotera. Carnetjove.cat. Màgia. Baixa. Ah, sí que ha quedat bé,